ja els tenim aquí. La nona i el seu avi. Nono? Ah. Aquí, un piano màgic. Oh, màgic? Per què? Oh, perquè a dins s'hi amaga la màgia d'un gran músic. Aquest és el primer piano que va tenir l'Enric Granados. S'hi dedicava hores i hores. El piano era el seu joc preferit. M'enganyes. Oh, era tan bo amb el piano que als 13 anys ja es guanyava la vida com a pianista. Qui es vulgui divertir, que vingui a cantar amb mi. Qui es vulgui divertir, que vingui a cantar amb mi. Qui es